La muralla xina. La muralla xina és un antic conjunt de fortificacions i muralles de pedra, terra i maons que es van construir per tal de protegir la Xina dels atacs de les tribus mongoles i turques. La seva construcció ha estat en diferents moments de la història, que van des del segle III a.C. fins al segle XVI. És l'estructura més llarga del món construïda pels humans, pel que fa a superfície i massa. Es calcula que en total fa uns 21.000 quilòmetres. Les primeres muralles xineses, construïdes fa més de 2.500 anys, servien per separar els diversos regnes en què es dividia el país. El caràcter xinès que designa muralla és el mateix que el de ciutat. La muralla separava el món organitzat i agrícola de la caòtica barbarie dels nòmades. Així doncs, creuar la muralla era sinònim d'entrar en el món civilitzat. Més endavant, amb la unificació de l'emperador Qin, l'any 221 a.C., es va ordenar la destrucció de totes les muralles internes i l'edificació d'un gran mur que els protegís dels enemics del nord, els Xiongnu, un poble nòmada que sovint feia incursions en territori xinès per saquejar viles. L'amenaça dels pobles nòmades es va mantenir fins al segle XII. La Gran Muralla va ser declarada l'any 1987 Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. A dia d'avui, la Gran Muralla es coneix més com a icona turística que per la funció en què va ser creada.